tenen la paraula. Bona vesprada a tots, veïns, autoritats. És un moment que tots pensen que cada un té un moment de record, sobretot per a les persones que en el seu dia, per motius de pensament o de fets, van deixar la seva vida perquè altres persones no pensaven com ells. Jo voldria, s'hauria de seguir moltes paraules que jo en aquest moment voldria expressar, però perdoneu si em repeteix. Voldria que aquest acte servirà perquè reflexionen tots que no hi ha ninguna persona que tinga dret a en ningú moment poder juzgar i llevar-li la vida a una altra. Pensa que no hi ha ningú motiu en la vida que una persona pugui juzgar i sobretot condenar a mort a una altra. Pensa que la vida és el més bonic que tenim i el que ens ha donat per sort Déu. No sé si tots són creients, jo de moment pense que tota la vida seré creient, però els ideals que m'han forjat en casa ens diuen que ens tenim que voler com a germans i no desitjar mai la mort de ninguna persona. Tinc un paper que en nom de mon pare voldria llegir, però només tinc aquest moment. El 21 de novembre del 41, per desgràcia, es va fusilar una persona com altres persones van ser també fusilades o mortes per el moment actual. Mon tio en aquest moment tenia 34 anys. Fa 67 anys, al dia d'avui, que una persona per als seus ideals, per ser possiblement molt honesta, per voler impartir coses naturals de la vida, per aquests motius alguna persona es molestava i li van dir que es havia d'apartar d'ell. Tota la gent, tant amics com enemics, van intentar que això no passara. Per què va passar? Tots en aquest moment devem reflexionar per què tenim dret nosaltres de llevar-li la vida a algú. Algú, en aquest cas, una persona que era bona. Continuaré. Paraules per part de mon pare que m'ha donat la paraula perquè ell no pot en aquest moment expressar-se com voldria. No hi ha paraules per expressar el sacrifici que han fet, en aquest cas, el col·lectiu per la memòria històrica, en el cas de Josep, al front de tot això, i els representants com a alcaldes de Villalonga. Per aquesta bellíssima persona, que és mon tio, pugui descansar en el seu poble natal. Encara me'n recorde de l'última volta que vaig veure a la presó en Gandia, en l'Escolatia, són paraules de mon pare, quan tenia 12 anys va anar a veure'l. I ja li contava coses que possiblement ja havia el desenllaç final. Entonces, ell parla en paraules de mon pare, diu, no m'haguera pogut imaginar que el bon tio meu tinguera un final tan trist i humillant. Per això, l'acte d'avui és tan important per a reflectar i donar-li la dignitat i honradesa d'una persona humilde, que no va fer mal a ningú. Al contrari, tota aquella persona que volia alguna cosa i anava, ell estava sempre blindat per obrir la porta i donar-li la mà. Era una persona, era l'alcalde de tots, com pensa que tots els alcaldes i totes les autoritats havien d'estar per fer coses pel poble. Perquè el poble, al fi i al cap, som tots, autoritats, alcaldes i persones i veïns. Tots deguem sempre anar agarrats de la mà, perquè al fi i al cap el benestar d'un poble es comparteix al final per tots. Les coses bones són bones per tots. Les coses ruïns, per suport més tot d'un estat, ens fan mal a tots. I per acabar, moltes gràcies per la vostra assistència i benvingut a este poble i descansa en pau. Ernesto Botella Gisbert, 67 anys després, ja descansa en pau. Gràcies.